Molt estimat pare Abat, comunitat de Montserrat benedictina, molt estimats sacerdots concelebrants, escolania, senyor president de la Diputació de Barcelona, molt estimats germanes i germans, i els que també seguiu aquesta Eucaristia, els que esteu aquí en la Basílica de Montserrat i els que seguiu aquesta celebració a través d'internet, de televisió i de ràdio. Ens hem aplegat amb el cor ple de joia per trobar-nos de nou amb el Senyor ressuscitat. I això ho fem en la celebració de l'Eucaristia. Ho fem en la solemnitat de la Mare de Déu de Montserrat i en el seu santuari, als peus de la patrona de Catalunya. Participem en la joia de Maria, que s'alegrà moltíssim per la resurrecció del fill de les seves entranyes virginals. És per a tots nosaltres una joia celebrar aquí la festa de la nostra estimada Mare. Jesús, en aparèixer-se als deixebles en Tomàs, li digué a aquest deixeble incrèdul: feliços aquells que creuran sense haver vist. El Senyor li parlà de la felicitat de la fe, d'aquest meravellós do de Déu que rebem immerescudament. Déu ha lloat en tota la història de la salvació la fe dels creients i la felicitat de la fe. Avui també ho hem escoltat en l'Evangeli, en les paraules inspirades d'Elisabet dirigides a Maria. L'Evangeli ens ha parlat de la visitació de Maria a la seva parenta Elisabet, que esperava un fill en la seva edat. Assabentada per l'àngel a l'Anunciació, Maria, gràvida del Verb de Déu, se n'anà decididament a la muntanya per ajudar a aquella que era més gran que ella, que era considerada com estèril i que estava al 6è mes. En aquesta decisió de Maria apareix palesament l'amor de la concebuda sense pecat original, la Immaculada, la plena de gràcia. El seu amor la portà a viatjar per acompanyar i posar-se al servei de la seva parenta que esperava un fill, ella que era més gran. No fou una visita de cortesia, sinó que es quedà allà 3 mesos fins al naixement de Joan, el precursor. La disponibilitat i el servei de Maria, a més de ser una expressió d'amor a Elisabet, té una connotació que convé posar en relleu. L'àngel li havia dit, o li havia anunciat, que serà mare de Jesús, que serà gran i s'ha anomenat fill de l'Altíssim. Ella no es va, ho podia fer-ho, però ella no es va justificar per no anar a la muntanya per ajudar a Elisabet perquè esperava el fill de Déu, aquell que Joan digué després que no era digne de deslligar-li les sandàlies. Aquest acte d'amor de Maria, portant en el seu si virginal el que és l'amor, ens va oferir la primera manifestació per part d'una dona de la divinitat de l'infant que portava la Verge Maria en el seu si. El fragment evangèlic que hem escoltat ens diu que quan entrà a casa de la seva parenta Elisabet, aquesta, en respondre a la seva salutació i sentint saltar de goig l'infant en el seu si, plena de l'Esperit Sant, al seu torn saludà Maria amb gran esclat: beneïda tu entre les dones i beneït el fruit del teu ventre. Com sabem, aquesta exclamació o aclamació d'Elisabet entraria posteriorment en l'Ave Maria, com una continuació de la salutació de l'àngel, i es converteix així en una de les pregàries més freqüents de l'Església i que s'ha resat en aquest santuari per una miriada de pelegrins que venen amb fe i devoció a venerar la Mare de Déu de Montserrat. Elisabet, moguda per l'Esperit Sant, fa a continuació una professió de fe en el Messies que s'ha encarnat en el si virginal de Maria. Així doncs, són encara més significatives les paraules contingudes en aquesta pregunta que li fa a Elisabet amb una actitud de fe i d'agraïment. I d'on em ve això que la mare del meu Senyor em vingui a trobar? Amb aquestes paraules reconeix i proclama que davant d'ella hi ha la mare del Senyor, la mare del Messies. I d'aquest testimoniatge en participa també el fill que Elisabet du en el seu si. I aquest infant, com sabem, és el futur Joan Baptista, que al Jordà senyalarà el Messies en Jesús i ho farà també als seus deixebles.
Maria, benvolguts germans i germanes, va visitar la seva parenta Elisabet perquè l'estimava i per això va fer present Déu, ja que Déu és amor. Quan estimem, fem present a Déu a les persones que estimem. Per això l'evangelització s'ha de realitzar fonamentalment estimant. El testimoni de la vida de fe, esperança i caritat és absolutament necessari per anunciar Jesús i el seu evangeli. Tanmateix no és suficient, ja que, com ens recordà Pau VI, en la seva exhortació apostòlica Evangelii Nuntiandi, aquell testimoni caldrà ser explicitat amb la paraula, presentant a Jesús, Déu i home, salvador del gènere humà. Així doncs, ens cal evangelitzar amb el testimoni de la vida i amb la paraula. Avui l'Església està abocada a la nova evangelització, atesa la realitat de les nostres societats europees occidentals, molt secularitzades i on moltes persones viuen com si Déu no existís. Per això el pla pastoral de l'arxidiòcesi de Barcelona i de les altres diòcesis també de Catalunya està centrat en l'evangelització i el seu primer objectiu prioritari consisteix en donar a conèixer Jesús als qui no el coneixen. Les paraules d'Elisabet dirigides a Maria tenen un sentit molt ple i cal posar en relleu també el que diu al final. Benaurada la qui ha cregut, que es complirà tot allò que li ha estat dit de part del Senyor. Benaurada, feliç. La felicitat de la fe és quelcom molt important en l'Evangeli. Com ens ha dit el papa Beat Joan Pau II, aquest text revela un contingut mariològic essencial, o sigui, la veritat sobre Maria, que ha arribat a estar realment present en el misteri del Crist precisament perquè ha cregut. La plenitud de la gràcia anunciada per l'àngel significa el do de Déu mateix. La fe de Maria, proclamada per Elisabet en la visitació, indica com la Verge de Natzaret ha respost a aquest do. La fe de Maria pot ser comparada a la fe d'Abraham, anomenat per l'apòstol el nostre pare en la fe. En l'obra salvadora de Déu, la fe d'Abraham constitueix el començament de l'antiga aliança. La fe de Maria, en l'Anunciació, dona començament a la nova aliança. Tal com Abraham, esperant contra tota esperança, va creure i esdevingué pare de moltes nacions, així Maria, a l'instant de l'Anunciació, va creure que pel poder de l'Altíssim, per obra de l'Esperit Sant, esdevindria la mare del Fill de Déu, segons la revelació de l'àngel, el nadó serà sant, serà anomenat Fill de Déu. Maria va creure i es va complir tot allò que li havia estat dit. L'amor de Maria a la seva parenta Elisabet posa en relleu l'amor que tots nosaltres hem de tenir sempre, sempre perquè som Església i perquè l'Església doncs ha d'estimar, que està fundada per anar manifestant l'amor de Déu nostre Senyor, però especialment en aquest temps de crisi econòmica, crisi de valors també. Hem d'estimar a tantes persones que passen necessitats materials i espirituals. Hem de comunicar el missatge joiós, actual i necessari de la misericòrdia de Déu, del consol de Déu, del perdó de Déu. Missatge absolutament necessari per tots, perquè tots portem una creu, germans, i perquè tots, més o menys, també patim en aquest món. I l'amor de Déu ve a consolar-nos, ve a encoratjar-nos i ve a que entenguem el sentit del dolor com el va entendre Jesús i Maria participant també en el misteri de la redempció. Maria, sota l'advocació tendra i entranyable de la Mare de Déu de Montserrat, és també Mare nostra per voluntat del seu fill a la creu. Ella està amatent a les nostres necessitats espirituals i materials i avui, com sabem i he dit, n'hi ha moltes com a conseqüència de la crisi econòmica i de valors que vivim. Maria es posa entre el seu fill i els homes i les dones de tots els temps, també d'avui, en la realitat de les seves privacions, indigències i sofriments. Ella fa de mitjancera, no com una persona estranya, sinó en el seu paper de mare, conscient que com a tal fa present al fill, com ho feu a les noces de Canà, les necessitats dels homes i de les dones d'avui i de sempre. Amb aquesta confiança, benvolguts germans i germanes, ens apropem amb la pregària i amb la nostra peregrinació a aquest santuari a la Mare de Déu de Montserrat,
la Mare de Jesús i Mare nostra, perquè vetlli per les nostres necessitats materials i espirituals. I ella ens dirà, com ho feu també els qui servien en aquelles noces de Canà, feu tot el que Jesús us digui. Que així sigui.